Valors. Amb aquest lema, la Fundació Hospitalitat arriba als 15 anys. Una trajectòria representada amb un llibre que visualitza la feina feta per aconseguir que nois i noies trobin una llar on es respecti la seva diferència. És un acte per representar el nostre llibre de valors, que és una feina que s'ha fet durant 2 anys. Representa tot el que nosaltres fem, com ho fem i fins on volem arribar. Art i música van ser els dos components que van guarnir l'aniversari de la Fundació, on va assistir el bisbe Badell. No van faltar la intervenció del president Josep Maria Cullell. A crear una fundació aquí, a Barcelona, que també atengués... El president de la Fundació ha agraït així una tasca molt somiada que ha vist créixer a poc i que, malgrat el que molts deien, s'ha mantingut fins a arribar a aquests 15 anys. La Fundació, a mi m'agrada dir que és filla de l'Associació Hospitalitat de la Mare de Déu de Lourdes i es va crear, la vam fundar, amb la intenció de continuar la tasca de Lourdes durant tot l'any. Una feina diària que va començar amb un centre de dia per les persones amb capacitats diferents, creant, temps després, uns pisos d'acollida pels seus familiars. La música de la mà del pianista Antonio Tolmos i l'art de la mà de Neu Ramon van tancar un 15è aniversari d'una fundació que encara li queda molt per endavant.